Detectar i abordar les situacions en què els homes exerceixen violència masclista. Amb aquest esperit, la Regidoria de Dona i Drets Civils ha impulsat la publicació d'una guia amb recomanacions sobre la violència masclista en homes. Aquesta guia el que pretén és marcar unes pautes als professionals perquè puguin detectar situacions de violència i puguin treballar amb aquests homes doncs, que són maltractadors. La guia dona a conèixer de quins serveis disposa l'Ajuntament per afrontar aquesta problemàtica i acompanya els homes en tot el procés. Des de com identificar el problema fins com ajudar l'home per ser conscient d'aquest malestar i d'aquesta situació fins com acompanyar o motivar pel canvi. Segons dades de l'enquesta de violència masclista a Barcelona, un 30% de les dones manifesten haver sofert algun tipus de violència masclista al llarg de la vida i l'any 2010 més de 9.600 dones van ser víctimes d'agressions greus.